Hola, el meu nom és Tomàs Llopis i sóc professor i escriptor. Dono suport al Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans. Endavant, companyes i companys. Hola, som Mireia i Natàlia de Pupil·les Dilatives. I volem donar suport a la candidatura del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans per a les properes eleccions de Junta i Claustre de la Universitat de València el pròxim 19 de novembre. Jo votaré CPC. Ja ho sabeu, no s'oblideu. Nos dijeron que tendrían juicio rápido, noche calabozo, puñetazo en el labio. Y al funcionario no le cae ningún paquete, no le cambian el salario. Es que no tenéis dinero, eso se nos quedará para aula. Nos vamos a dejar la voz gritando en esta jaula. Si somos carne de batalla, somos furia, piedra y fuego, somos rabia desatada. Quina és la solució? No tindré por. Quina és la solució? Juntar-nos tots, Que l'unitat, passos endavant, canviar la història com diu inadaptats. Desobediència, es tapem la cara, insurrecció, insubmissió, ja la batalla. Tallen carrers, estem de vaga.